El matí i la mare que el va parir presenta Quina puta merda tot, amb Quim Vila. Saludem el Quim Vila. Hola, Quim. Bon dia, Quim Vila. Què tal? Ràbia, aquesta alegria. És que no em cansaré de dir-ho, eh? Acosta't, acosta't més al micròfon. Sou gent, sou l'ànguida i fúnebre, aquí fent veure que sou simpàtics de merda. No, no és ben bé així, no diguis això, perquè venim aquí amb un objectiu avui, que és presentar el teu nou disc. Això sí, això sí. Cosa que te n'hauries de sentir molt orgullós. Sí, aquest micro em foto aquí, no se sent. Vaig a quasi bé fotre. Sí, te l'has de menjar. Has d'apropar. Estorraines aquí en el... Sí, sí. Escolta, dos preguntes. Com es diu i quan sortirà? Mira, el disc es diu Cançons d'un temps d'un país u, que em fem broma amb cançons d'un temps d'un país... El Serrat, no? Sempre que sigui, com fem broma, eh? I el presento demà al Barnasants en versió Unplugged, únic concert, a més a més, i llavors a mitjans de març... Si però està... demà al Barnasants, sí. Clar, aquí, a on? A Luz de Gas. A Luz de Gas. Sí, Luz de Gas, exacte, a Luz de Gas, muntaríem diagonal. Sí. També ha estat a Luz de Gas, I tant, i tant. Recordo d'haver entrat i no haver sortit mai d'allà. I tant. Doncs això, llavors, a principis de maig el presentarem rockero, perquè és un disco rockero, de cançons l'APA, aquestes enganxosetes, però sí. Que diuen coses, hi ha oracions subordinades. De què parles? De què parles? Les per exemple, hi ha una cançó que es diu La Conselleria de la Vergonya Aliena, no? Sí, penso que falta una conselleria de vergonya aliena que molti segons quin tipus d'activitats. Per exemple, tens un fill de papà pixapí, per exemple, que tens que de Terrassa, per exemple. Sí. Que perdona! O de l'Ametlla del Vallès. Exacte, de l'Ametlla, exacte, que tens, ho deia, perquè el C58 hi ha molt ambient, sempre... Bueno, és igual. Doncs tu ets d'allà i dius, ara va fer una exposició d'urnes amb femtes meves a dintre. Sí. Cada dia fas el cafè i el cigarro que agarro, ho guardes i fas una exposició amb 15 urnes. Doncs això no és art, això és una puta merda. És veritat. I hi ha d'haver una conselleria que multi. Que sancioni això. Vols fer això? Un milió d'euros. Molt bé. I llavors fes el que vulguis, perquè això és nociu per la canalla, llavors la gent pensa que és art, i molta llet igual et representa l'exterior com a català que ha fet que agrades dins d'urnes. És veritat. I això ho cantes a una cançó que sona així. Vas caure en la marmita de Maria. Sucava samarreta sent lleixiu. Ganyem caspa i greixosa, barba de boc ronyosa. Amb el gastar sabó no et gens procliu. Canta millor el teu cos quan no dius ni piu. Vas motivar amb la guitarra, aquí. Sí, uah, aquí vaig fotre... I seré, eh? I xisclar les garibs esgarrifònics. Tenia centenars d'adolescents. Renyillant poerils consignes que algunes ara són himnes que intoxiquen les ments dels innocents. Molt bé, quines més cançons hi ha? Hi ha una cançó també molt bonica que es diu Apologia del Frau. Sí, senyor. Que és que, mira, et poso un exemple agafat a l'atzar. Sí. Avui he baixat, he hagut de fotre gasoil al cotxe. Sí. He arribat a Barcelona, peatge. Sí. Ara l'he fotut en un pàrquing i ara he de fer un cafè aquí sota, que he hagut de donar un crèdit per fer un cafè aquí sota. Sí. És que és molt càstig. Fins als collons de pagar. Només em falta que em fotin un comptador aquí a la tràquia per l'aire que respiro, saps? Me'l cobrin més car a Barcelona, que hi ha menys oxigen, a més, i que em fotin les lletres dels números aquí al clatell, que així mentre em donen per darrere em fan la lectura del comptador. Això es diu Apologia del Frau. I a la quitxalla, paga llum, gas i peatge, i el fruit del repostatge, paga l'IBI, sora blava, paga Hisenda, paga, paga la pensió dels ex, paguem fins que no ven secs, per pagar només serveixo, pago per tant existeixo, a final de mes primers, i a mitjans ja molts cops més. La lliçó moral és clara, has de ser curt de gambals, per no l'odi tant com puguis tots els teus deures fiscals, quan la justícia la vela i l'economia cau. No puc tenir altra doctrina que fer Apologia del Frau. Apologia del Frau. Sí, demà la fem en Plaguet, però el dia que la foti elèctrica m'hauré d'intubar, eh? Sí. I ja sortim uns caminadors a l'escenari. I acabem aquest repàs al single que es diu No vull sortir de la presó. I de què parles, aquesta cançó? Això està inspirada en un reportatge que vaig veure a TV2 sobre presons, que hi havia gent que no volia sortir. Deia, jo no surto... Deia, sí, ja estic millor dins que fora, no? Deia una altra llengua romànica, que no la vull fer servir ara perquè no es pensin que la delinqüència parla amb aquesta llengua, però vull dir que deien que no volien sortir perquè... Que no volien sortir, que no volien treballar. No era el cas del Millet, no? Que tenien de tot i que, a més, la cançó explica que és un tio que està a la presó perquè ha pelat un indesitjable, segons el seu punt de vista, i humil i destrucionat i parcial el punt de vista, i el tio diu que en pelarà un altre quan li donin la condicional, no? Farà servir la tècnica aquesta americana de millorar el món que va fer servir el Bush amb el San Hussein, no? Això es diu No vull sortir de la presó i és el single del disc del Quim Vila, escolteu. Molta guitarra elèctrica, molt rockero el disc, eh? Molt, molt. Ha sortit? Escolteu-ho. Tinc 12 anys per homicidi, vaig millorar
Sortir de la presó, una altra de les cançons que està inclosa al nou disc de Quim Vila. Demà seràs als matins de TV3. Ah, exacte. Amb la Melero i l'Ariana sí, sí. Oltra. Oh. Sí, sí. Jo li diré els tejos a Melero, sempre ho faig. Sí. A mi la Melero vaig estar millor. És molt guapa, la Melero. És molt guapa. Sí. Elena, molt guapa. I tant que sí. I clar, saps, al final tens una mica la síndrome d'Estocolm, saps? Sí. I, sí. Hòstia, jo... Bueno, és igual, digues, digues. No, és que anava a proposar un joc. I és que tu demà facis alguna cosa que simbolitzi que saludes els oients del matí, la mare que va parir. D'acord, d'acord. És a dir, jo què sé, no sé, què se t'acudeix? Quan em digui, hola, Quim Vila, doncs, per exemple, jo faré, què em poso, el dit al nas, per exemple, o com em tibo l'orella, és que això és molt típic, no? Mira, doncs fes una cosa que la vagis repetint durant tota l'entrevista. Foto-lo amb el paquet, per exemple? No es veurà, no, perquè si fas un primer pla, ha de ser la cara. T'has de ficar el dit a l'orella, el dit a l'orella, t'has de tocar l'orella. El lòbul de l'orella avall, per exemple? Sí. Sí, com si tiressis la cadena. O sigui, com si la cadena, però de l'orella. Es veurà, perquè foto aquestes escalopes, que es veurà. Sí. I si et pregunta què és, ho dius, eh? I tant, i tant, i tant. Molt bé. Espero no equivocar-me d'emissora. Doncs... Escolta una cosa, deixa'm dir que tothom que vulgui entrades per l'Ur de Gas demà, que perpetro això l'emplagui d'aquest del Barna Sant, a quimvila.com tenim entrades dobles, encara en queda alguna. Ah, molt bé. I a veure què, si veniu, hòstia, vindreu vosaltres o no, però digueu-me la veritat, perquè a la ràdio sempre diuen sí, sí, i llavors no veniu. Clar, exacte, sí que vindrem. Doncs sí que vindrem, Quim. I tant que vindrem a l'Ur de Gas. A tirar-me les calces allò ben... Clar. I el sostén. Escull quins vols. Entre el públic veus algú que es toca el lòbul de l'orella, serem nosaltres. Quim, moltíssimes gràcies, de debò. Sort amb aquest disc. Gràcies, Quim Vila. El matí, la mare que el va parir.